L'empatia ha estat la conseqüència d'una situació. No? Jo crec que la situació aquesta el que ens ha fet és nos ha evidenciat lo febles que som, lo indefensos que som, i ens ha donat un bany d'humilitat. No? Llavors, dintre d'aquesta humilitat, ens ha deixat baixar i des de baix tornar a relacionar-nos d'una forma més senzilla i molt més planera. La recepta passa per tenir 3 coses molt en compte, no? I que crec que molts cellers durant aquests mesos són molt conscients i ho estan treballant, en alguns casos molt bé. La diversificació, és a dir, aquesta dependència del 60% del vi al canal l'Oreca en aquesta situació, evidentment, ha fet un forat molt gran. La digitalització, crec que ha posat també de manifest les mancances respecte a altres sectors, que aquesta era una cursa que tenien molt més avançada. I després, respecte al coneixement sobre el consumidor, aquests dies ens passem el dia dient que hem de posar el focus més en la retenció que en la captació en aquests moments. La vida s'ha tornat més complexa potser que mai i una de les tasques, ara parlo del periodisme entès com els mitjans de comunicació, també és ajudar a interpretar el món i ajudar a entendre el món. Llavors, en el cas del vi concretament, a vegades sí que és cert que s'ha tendit a fer-lo potser una mica complex i potser és més important que mai a vegades es pot parlar de coses aparentment complexes des d'una òptica més senzilla. Jo sempre reivindico els creadors de continguts a les xarxes, perquè està molt estigmatitzat. Aquell youtuber, aquest no... A veure, o sigui, són gent que com que parlen, que connecten amb els altres, són els grans comunicadors del segle XXI. O sigui, prou ja de dir aquests que estan fent tonteries, aquests que insulten, aquesta que fa postureig i aquesta que no sé què. O sigui, però parem això perquè són els nous comunicadors i els que generen negoci. Perquè parlin de forma natural no vol dir que no els hi costi això. Has de tenir energia per comunicar, has d'estar de bon humor, has de tenir un guió i una idea que connecti. Sempre he tingut un cap que em deia com ho havia de fer. Per mi les xarxes socials és llibertat, perquè abans un home que feia els maridatges amb el futbol era superguai, però si una noia parlava de vi i moda era una superficial. Doncs ara les xarxes fan que la gent que ja entén i que et vol escoltar estiguin allà. I per mi és una llibertat de creació i donar al vi uns 365 graus i una visió molt més jove, femenina, molt més arriscada, que jo que he estat tants anys amb el Corsé, estic no feliç, no, lo siguiente. Que és el sovereignty manager, no? Allò, no, això ho fa el meu fill, el meu nebot, el meu cunyat. Clar, sí, ho poden fer, però estem parlant de que una empresa necessita una cosa una mica més professional, una calendarització, saber a qui es dirigeix, perquè jo moltes vegades, quan algun celler es posa en contacte amb nosaltres, amb l'UMA, és a dir, hem de fer un estudi de quin és el teu públic, perquè en funció de amb qui parles fa servir un to, fa servir unes paraules, i no només les paraules, sinó les xarxes també són molta imatge. Un tipus de fotografia, un tipus de vídeo, això és primordial per mi.